ara us parlaré d'un cas que això, jo crec que és una rebel·lió, vull dir, és una rebel·lió d'aquestes, però ja no contra, és ja contra els jugadors. Aviam, ens ha passat un cas, ens passa en algunes vegades, des de fa uns anys aquí cap aquí, com que estem a Divisió d'Honor, que hi ha molts jugadors que s'ofereixen en el club. Com s'ofereixen? Doncs mira, mitjançant un mail, mitjançant una trucada per telèfon, mitjançant això, i diuen, i el primer que diuen és, molts d'aquests jugadors, perdó, diuen, estoy buscando club en Catalunya, si és que ve de l'estranger, o un altre que no tingui club en el mateix Catalunya. Estoy buscando club y me he puesto en contacto con varios clubs para ofrecerme, per veure si hi ha algú que li interessa que jo jugui amb ell. És que això està mal plantejat. Això està mal plantejat. Com li vols dir amb un equip que tu estàs buscant, que a part del teu equip n'estàs buscant 4 o 5 més, o 6, o 8? Aquests jugadors tenen que tindre en compte que per almenys el club que se senti com a exclusivitat. Ja ho sé que tots ho fan. O esclar que ja ho sé que tots ho fan. Tots. Tots els jugadors contacten amb 10 o 12 clubs i el que surti i el que li interessi molt millor. Ja ho sé, això. No, ja ho sé que ho fan. Però no ho diguis. No ho diguis, home. No ho diguis perquè això està passarell. Això està passarell. A veure, a nosaltres ens ha passat. No us diré si ara, si abans, ens ha passat. Jugador que s'ofereix, que busca club i ja només li faltava dir i l'oferta que més m'interessi l'accepto. És només el que li faltava dir, però que està buscant juntament amb el teu club, està buscant altres clubs. Hòstia, perdoneu, però no, això no és així, Jo ho he comentat amb altra gent i tothom, l'única cosa que em diu és que això ho fa tothom. Oh, ja ho sé que ho fa tothom. No som tontos, home, no som tontos, ja ho sé que ho fa tothom, però no ho diguis en el club que estàs buscant, que juntament amb el teu estic buscant altres clubs. A veure, per posar-vos un exemple, va haver-hi concretament aquest any passat, i aquí sí que tinc que dir el nom, perquè ho va fer d'una manera correctíssim. N'hi ha altres que ho han fet molt bé, sobretot amb nosaltres n'hi ha molts que ho han fet bé, alguns 2 o 3 que no ho han fet gens bé, però sembla ser que això és comú, no? I amb els altres clubs que van, que també els diuen si el mateix, que estan buscant un altre club, si se'l queden, doncs perfecte, doncs molt bé. En aquest cas, d'aquests altres jugadors que no ho fan bé, quan em diuen això, jo ja els he dit res. M'és igual que estiguem buscant nosaltres jugadors. Només per la manera de fer-ho, jo ja els dic, no, tenemos el equipo completo. I ara vaig al que us deia abans. Un jugador nostre, Oleg Korneyev, aquest any passat, el 2019, mes de maig, ell havia jugat els 2 campionats d'Espanya anteriors, o 3, amb el Mérida Patrimonio. El Mérida Patrimonio que se'n va anar a l'aigua, perquè no van tindre subvenció i va desaparèixer de Divisió d'Honor, de la mateixa manera que també va desaparèixer el Sestao. I que si no fan alguna cosa amb aquestes coses, anirem desapareixent clubs, perquè el que no pot ser és que es guanyi un campionat d'Espanya i no hi hagi res a canvi. Però bueno, això és un altre tema. És que és el club. I m'escriu un mail i em diu: Abel, me gustaría jugar por tu club la próxima temporada, en el Campeonato de España y si es necesario en la Liga Catalana y tal. Bueno, yo le contesto, espérate, muchas gracias Oleg, es diu Oleg Korneyev, muchas gracias, pero espérate que tengo que mirar a ver cómo tengo las cosas, cómo tengo el equipo, cómo está todo y tal. Al cap, i li vaig dir per mail, déjame unos días. Al cap d'uns quants dies, 3, 4, 5, no sé si va passar una setmana, li escric. I li dic, pues sí, no hay ningún problema, puedes contar conmigo. I jo mateix, sense que ell em digui res, ja li vaig posar les condicions, tot. Si ho acceptava, bé, perfecte. Si no ho acceptava, doncs, adéu-siau i tan amics. No fa falta que ell em digués les condicions, no, jo ja vaig dir, sí, nos conviene aquí que tú vengas con nosotros, te lo agradezco por haberte contactado con nosotros y de paso te digo las condiciones. Bueno, li dic i ell em contesta, de acuerdo, ok, déjame 4 o 5 días para pensármelo. Molt bé,
al cap de 4 o 5 dies, em contesta: ok, correcto, todo bien, perfecto, quedamos de acuerdo. Encantado de fichar por vosotros, encantado de fichar por vosotros, tal i qual. Aviam, podria ser que això s'ho hagués inventat, podria ser que això no fos veritat, que no tinc per què dubtar-ho que sigui veritat, no tinc per què dubtar-ho, perquè després quan l'he conegut jugant en el nostre equip en el Campionat d'Espanya ha sigut una persona formidable, una persona que fa equip, una persona positiva, una persona lluitadora, tot plegat. Però el que va fer és lo correcte, és lo correcte. Aquests 4 o 5 dies que jo li vaig deixar, no, que ell em va dir que s'ho pensava, segurament que són 4 o 5 dies que segurament que hauria de tenir altres ofertes d'altres clubs, vés a saber. I potser es va decidir per la nostra perquè li interessava. Però no ho sé. Aquí està la història. No ho sé. Serà veritat el que em diu? Serà veritat? No tinc per què dubtar-ho que no sigui veritat. Però ho va fer-ho perfecte. Perfecte. Els altres, jo no entenc, és que és una falta d'ètica, una falta de moralitat, una falta de bones maneres. S'ha de fer així, com ho va fer, correcte, correcte, és aquest el cas. Bé, no sé si encara queda temps per molt més, Molt bé, doncs ara us passaré i també us diré una altra cosa, també, una altra cosa que també, de la mateixa manera que hi ha els jugadors, hi ha els coordinadors de les escoles. És que els coordinadors de les escoles fan 3/4 del mateix. Mireu, aquí tinc un mail d'un coordinador d'una escola de fa X anys, que buscava un monitor per fer classes a la seva escola, per fer classes d'escacs a la seva escola. I va i diu: escolta, voldria una escola, voldria saber si puc aconseguir un monitor de la vostra escola perquè ens pugui venir a donar classes a la nostra, com a extraescolar, tal dia, tal altre i tal. Però necessito el pressupost. Contestació meva. Jo li dic, no, el pressupost no el podem donar per correu, perquè la cosa escrita, jo prefereixo més venir a parlar amb tu, comentem què és el que fem, com ho fem, de quina manera ho fem, i tot plegat, i te'n faràs una idea clara de tot. I llavors allà parlem sobre el pressupost i tal. A partir d'aquí, ve el següent. Jo li vaig dir això en el mail, i ella em diu: hola, bon dia, gràcies per contestar tan aviat. Per qüestió de temps, no és possible que quedem abans del pressupost. No sou l'única escola d'escacs a la que hem demanat dit pressupost. I no em puc entrevistar amb totes. Rep una cordial salutació. Però això és sèrio, això? Això és sèrio? Contestació meva. Hola, gràcies per la sinceritat, però no volem ser candidats juntament amb altres iniciatives. I si no tens temps, doncs ens sap greu perquè nosaltres funcionem així. Per telèfon o mail és molt fred i molt impersonal. Et trec un problema de sobre, una escola menys on escollir. Repeteixo, gràcies i que hi hagi sort. Però per favor, però quina manera de ser aquesta? Però, a veure, busques una escola, escolta, estic buscant una escola, em podeu aconseguir un monitor per donar a l'escola? Deixa't de... I si jo et dic que ens tenim que reunir, digues, mira, doncs no tinc temps, doncs m'ho tindràs que dir per mail perquè és que no tinc temps, perquè em va malament, perquè tinc els horaris atapeïts, digue-li com vulguis. Però no que està juntament amb altres escoles. Pues aire, si tens altres escoles, si tens altres escoles, aire, tu. Bueno, senyors, escolteu, ja està, només són normes. Jo crec que hi ha unes bones... Tiene que haver-hi un manual de buenas maneras, no? Perquè és que aquí hi ha vegades que com vale todo, avui en dia estem en un món que vale todo, pues vale todo, tu.